Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, on la presentació de llibres, entre altres activitats, no és una cosa estranya. Cada dia gairebé podem dir que en presentem un de llibres. Bé, en aquest cas coincideix que el president de l'Institut, que és el que normalment dona la benvinguda amb aquestes presentacions, és, a més, l'autor del llibre. No creguin que això és un exemple de nepotisme. N'he presentat més d'un de llibre meu a l'Institut, anys passats, quan no era president, de manera que l'Institut té les portes obertes a tothom que escrigui alguna cosa que sembla que pugui tenir interès, de manera que per això em semblava que era adequat d'explicar-ho. Estava anunciat que el director de la col·lecció, a la qual ha sortit el meu llibre, en David Bueno, podria ser aquí. No ha estat possible perquè a última hora vàrem canviar el dia i ell no li anava bé, però tenim una magnífica suplent, si se'm permet, que és la responsable d'edicions de la Universitat de Barcelona, la senyora Meritxell Anton, que dirigirà unes paraules i ens explicarà com funciona això de l'edició. I després el senyor Xavier Duran, ben conegut per les seves activitats de divulgació científica, també els parlarà del llibre, espero que bé. Molt bé, doncs, quan vulguis, Meritxell, endavant. Molt bona tarda a tothom. Jo, tal com acaba de dir en Joan Domènec Ros, parlaré en qualitat de directora d'edicions de la Universitat de Barcelona, però també per delegació de David Bueno, director i ànima de la col·lecció Catàlisi, col·lecció de divulgació científica, que compta ja amb una llarga trajectòria, són gairebé més de 20 títols, principalment en català, i en els casos en què l'edició en català ens ho permet, perquè és del tot sostenible, doncs, també amb traducció en llengua castellana. Aprofito l'absència d'en David Bueno, de fet és el primer cop que ell no pot assistir a una presentació d'un llibre de la col·lecció, no ha pogut venir per compromisos estrictament docents, doncs d'ahir aprofito la seva absència per adreçar-li unes paraules d'agraïment, perquè de fet és un director de col·lecció amb qui treballem amb molta intensitat i que converteix la nostra feina diària, la nostra feina d'editors, en un autèntic plaer. En David Bueno ha tingut la destresa editorial, que no és pas ni fàcil ni poca, de convertir la col·lecció Catàlisi en una col·lecció de referència. Una col·lecció ben articulada, una col·lecció que respon a un objectiu divulgatiu, que correspon a la noble finalitat que ha de tenir també la universitat de fer transferència de coneixement. Una col·lecció que, a més, ho comentàvem, és sostenible i una col·lecció que té projecció de futur i és una col·lecció en català. En David també ha sabut obrir la col·lecció a un ampli ventall temàtic. Hi ha llibres de química, de física, de genètica, sabeu que ell és professor de genètica de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, llibres també d'ecologia, ara sumem un títol que ens fa moltíssima il·lusió, i ha emprès també alguna petita incursió en el món de les humanitats. Acabem de treure un llibre de sociologia i comptem també amb un magnífic títol d'en Xavier Duran, La ciència en la literatura, que és precisament un trajecte de la història de la literatura vista a través dels científics i de la ciència. Tot això per dir-vos que el compromís tant del director de la col·lecció com de mi mateixa és un compromís científic, és un compromís humanístic i és un compromís de la Universitat de Barcelona. I és possible gràcies al recolzament del vicerrector, el doctor Pere Quetglas, que avui tampoc no ha pogut venir, i en el fons de tots els autors, aquest planter d'autors nodridíssim, persones compromeses amb la docència, amb la recerca i amb la transferència del coneixement. Comentar-vos també que és un plaer, ha estat un plaer, i espero que ho continuï sent, comptar amb en Joan Domènec Ros com a autor d'aquesta col·lecció i com a autor de la nostra editorial. És un autor que cura el detall, és un autor minuciós, és un autor que escriu molt bé, i això s'agraeix moltíssim, i és un autor que a més té un compromís amb el llibre. La saviesa combinada és també fruit d'aquest compromís, d'aquesta llarga, llarguíssima trajectòria acadèmica i personal. Deixeu-me també que reprengui les paraules de Roberto Calasso, editor de Delphi. És un editor que a mi m'agrada molt de recordar perquè és algú que concep l'edició com una forma, la forma de l'editor.
És aquesta construcció d'un catàleg, és aquest trajecte, és, en el fons, anar dibuixant un cert recorregut de pensament amb els títols que publiques. Això no sempre és possible de fer en una editorial universitària, però penso que ho estem aconseguint en aquestes col·leccions que anem construint amb tot el professorat. Finalment, agraeixo moltíssim la confiança que els nostres autors, la confiança d'en Joan Domènech Ros, la confiança d'en Xavier Duran, la confiança que ens mostren de voler publicar amb nosaltres i de participar i construir aquest projecte compartit. Com bé sabeu, som en un moment molt advers pel sector del llibre. No cal dir-ho que el sector del llibre universitari no se n'escapa. Sabeu que en els darrers 5 anys hi ha hagut una davallada del 40% de la facturació. Són xifres globals que no corresponen per sort a les nostres xifres com a editors, perquè si no ja podríem plegar. Nosaltres, de fet, hem fet un recorregut invers. El que sí que és cert, jo sempre aprofito qualsevol ocasió i volia aprofitar també les meves paraules d'avui, per dir que aquestes xifres que trobem a la premsa, que trobem als mitjans, no són xifres ni analítiques ni comparatives, perquè aquesta no és la realitat dels països que ens envolten. No és la realitat de França, no és la realitat d'Anglaterra, no és la realitat d'Alemanya i no és ni tan sols la realitat d'Itàlia. Això penso que ens ha de fer pensar. Penso que ens ha de fer pensar, ja veureu com... En el sentit que és responsabilitat nostra i ha de ser un projecte també de la Catalunya que hem de construir d'enfortir la nostra cultura del llibre. I la cultura del llibre és el llibre digital, però és també el llibre en paper. I ens hem d'emmirallar, ens hem d'homologar amb aquests països que ens envolten i ho hem de poder fer en català, en plenitud de condicions i amb normalitat. Cultura del llibre vol dir índex de lectures, vol dir un teixit estructural editorial, comercial, de llibreters, de biblioteques, vol dir també el compromís de les institucions, i penso que som en una institució que n'és un clar exemple, i pertanyem nosaltres també a la Universitat de Barcelona, que comparteix aquest objectiu, doncs vol dir un compromís de les institucions per projectar amb saviesa, i si en Joan Domènech m'ho permet, diré saviesa combinada, perquè cal combinar molts elements per fer-ho possible, doncs per projectar amb saviesa el que és la cultura del llibre, el que ha de ser i cap a on volem que camini. Una cultura sostenible i una cultura que faci partícip a la universitat d'allò que succeeix, d'allò que passa cada dia a la societat. Acabaré agraint-vos la vostra atenció i cedint la paraula a en Xavier Duran. És químic, és divulgador científic, és autor, com tots vosaltres coneixeu, també d'una extensa obra divulgativa i, com deia abans, entre molts altres llibres, doncs és autor nostre, també, de l'obra La ciència en la literatura, i ell farà la presentació més acurada sobre el llibre de la saviesa combinada, el llibre d'en Joan Domènech, catedràtic d'Ecologia de la Universitat de Barcelona. A mi m'omple d'orgull, també com a directora de publicacions de la universitat, doncs presentar-lo en qualitat de catedràtic de la Universitat de Barcelona, més enllà de la presidència de l'Institut d'Estudis Catalans, que, com bé sabeu, és també un autor prolífic, és un autor de llarga trajectòria i que ens continuarà segurament regalant molts més llibres tan interessants i tan llegidors com és la saviesa combinada. Moltes gràcies. Bon vespre, moltes gràcies Meritxell Anton per aquesta presentació, moltes gràcies a vostès per la seva presència i sobretot moltes gràcies a Joan Domènech Ros, primer perquè estem a la institució que ell presideix, per tant li hem d'agrair que ens hagi donat l'oportunitat de presentar el llibre aquí, però sobretot perquè em va proposar doncs, que fes jo la presentació d'aquest llibre, doncs vaig sentir que per mi era un honor, perquè doncs, una persona com ell, amb aquest llibre que és un més d'una llarga llista i probablement un al mig de la llista entre els que seguiran, doncs és fantàstic i perquè a més em donava un privilegi que era el de ser un dels primers lectors del llibre, no fa ni una setmana que ha sortit i per tant ja he tingut el plaer de llegir-lo. Jo en Joan Domènech Ros el vaig conèixer fa molts anys, potser en fa 25 o més, no sé. Devia haver trucat per buscar alguna informació, potser per algun article al setmanari El Temps, i vaig anar allà a la universitat, a Ecologia, a un despatx, si no recordo malament, era un despatx més aviat petit,
segueix sent, sí, no. Ple de llibres, de papers, etc. I clar, no era, diguéssim, el despatx que t'esperes d'un catedràtic d'ecologia, no era el departament d'ecologia que t'esperes espaiós segons la producció i el prestigi que tenia, i no sé, jo hi vaig de tant en tant, però crec que com que el departament creix i la universitat creix, però l'espai no creix, no sé com, exactament com deuen estar repartits ara els espais, però en tot cas recordo això, un ecosistema força limitat però molt ben aprofitat. I a més, sempre tinc el record de, quan el vaig conèixer, doncs, com ecòleg marí, no sé si és correcte dir-ho així, però amb aquesta imatge, aquest cabell abundant, que segueix tenint abundant, no com d'altres, i aquesta barba, vaig dir, home, sí, ecòleg marí, i tant, sembla un llop de mar. No sé, la imatge que tinc és imaginar-lo, si és perfecte, encaixa molt bé en un vaixell oceanogràfic navegant, amb una pipa, no sé si fumant pipa o una gorra, però realment era la imatge del llop de mar que després en el llibre ja explica que ell, per la seva especialització, no ha estat embarcat sovint com els altres companys, però sí que ha fet travessies diverses que explica. De tota manera, jo, en Joan Domènec Ros, jo més que amb l'ecologia, que molt, jo el relaciono amb la física i sobretot amb la teoria de la relativitat. Perquè Einstein va proposar, i després s'ha vist que tenia raó, entre moltes altres coses, que el temps doncs, transcorre de manera diferent segons l'observador, segons la velocitat que porta. I clar, jo, a part del que l'he conegut, si anem a la pàgina 13 del llibre i veiem un currículum resumit i veiem doncs, tota la seva feina com a professor, com a investigador, professor de graus, postgraus, les publicacions, un centenar llarg d'articles científics, autor, editor d'una dotzena de llibres tècnics, secretari de redacció, editor, etcètera, de diverses revistes, centenars d'articles d'opinió, una dotzena de llibres, traductor, assessor, rector de la Universitat Catalana d'Estiu, penso, no, el temps per ell deu transcorre de manera diferent, es deu dilatar d'alguna manera, perquè no sé, es fa difícil encabir tanta activitat i de tanta qualitat amb el temps que percebem la resta de persones. Per això sempre m'he imaginat que alguna cosa de físic relativista deu tenir, o, si no, i això sens dubte, una gran capacitat de treball i la possibilitat doncs, de fer totes aquestes feines. Precisament el títol, La saviesa combinada, ell ja ho explicarà, però suposo que una de les claus del títol és aquesta cita de Bernard Cohen, que diu «Els científics no depenen de les idees d'un únic home, sinó de la saviesa combinada de milers d'homes, tots ells pensant en el mateix problema i cada un d'ells fent la seva petita aportació». És cert, la saviesa combinada, potser sí que el títol i el contingut va per aquí, però també penso que la saviesa combinada en aquest llibre és perquè no parla només d'ecologia, no parla només de biologia ni tan sols. Parla de biologia, parla d'altres ciències, parla d'història, parla de política, de política científica, parla de ciència-ficció, parla de moltíssimes coses. Jo crec que és una mostra de l'interès amplíssim, l'interès cultural, intel·lectual amplíssim que té el doctor Ros, i com que ell coneix molt bé i ha treballat el tema de biodiversitat, no sé quin neologisme podríem dir, si infodiversitat, cultura i diversitat, no sé si hi ha alguna paraula que pugui referir-se a aquesta gran diversitat de temes culturals combinats entre ells, perquè no parla només d'ecologia o no parla només d'història, sinó que quan llegiu aquest llibre veureu que sap combinar diferents fonts, diferents punts de vista, diferents reflexions per oferir un discurs sobre un tema determinat o ampliar-ho i anar a un altre tema, de manera que hi ha una contribució de coneixements molt diversos d'aquest lector que voràs, que a part dels, lògicament, dels articles, llibres, tots els documents referits a la seva feina bàsica, doncs és un gran lector de llibres i revistes de moltes altres ciències, de ciència-ficció de tota mena i de llibres d'història, en fi, té una curiositat intel·lectual doncs, que li dona una visió molt àmplia i, a més, la voluntat de plasmar-ho per escrit.
en articles, en llibres, en introduccions, etc. I això doncs, no és només la saviesa combinada, sinó també la saviesa compartida. I és un honor i un gran avantatge poder tenir una persona com ell que comparteix la seva saviesa amb tots nosaltres. I tot i que no he estudiat biologia, en certa manera puc dir que una mica sóc alumne de Joan Domènec Ros, perquè clar, tots aquests llibres et proporcionen uns coneixements, unes reflexions, t'obren uns punts de vista que no tindries per no haver-te dedicat a aquests camps del coneixement i que en canvi t'arriben de manera molt amena, molt clara i arriben a moltíssima gent. Per mesurar l'interès d'un llibre, no sé si hi ha alguna mesura objectiva o aviat tindrem una màquina que el llegirà i et dirà, te'l puntuarà o farà una mesura més o menys una valoració. Jo en tinc una molt aproximada, que és la quantitat de frases subratllades, de paràgrafs marcats que hi ha un llibre quan vas llegint o quan l'acabes de llegir fas així i quan veus que tens molta cosa subratllada dius, home, m'ha interessat, m'ha suggerit idees. També hi ha una altra mesura, que és el nombre de post-its per marcar pàgines, que també pot servir. Bé, no és objectiu, no és cap mesura objectiva científica, però sí que dona una idea de les moltes idees i suggeriments que proporciona aquest llibre. Joan Domènec, ja crec que ho he dit així de passada, però a més d'autor prolífic, també és traductor prolífic, és a dir, que no només ens permet compartir la seva saviesa, sinó la saviesa d'altres autors, com per exemple Stephen Jay Gould, i a més doncs, amb unes notes del traductor que sempre es situen, matisen, et fan comprendre millor alguns passatges d'aquests llibres. En aquest llibre tan ampli, que es pot llegir per l'ordre en què està, o es pot anar saltant, o es pot rellegir, perquè combina tants temes tan diferents que jo crec que és molt interessant llegir, tornar-hi, saltar-se coses, rellegir, tenir alguna marca per consultes futures, etc. Hi ha moltíssims temes. Si mireu l'índex, doncs ja veureu aquesta infodiversitat que deia, doncs que és amplíssima, no? Aleshores, per exemple, per agafar algunes coses, perquè a l'hora de presentar un llibre has de parlar del llibre i de l'autor, però trobo que si parlés d'aquest llibre no acabaria mai perquè hi ha tants temes que només que dediqués un minut a cada tema, doncs no sé, aquí no tanquen, però potser ens faríem fora i tot, no? En tot cas, he agafat alguns exemples. A la pàgina 14 doncs, parla del panorama actual de la recerca i diu Catalunya és ja una regió europea pel que fa a la recerca, mentre que la resta de l'Estat es troba encara ancorada amb algunes excepcions en el segle XX, si no en el XIX, etc. En tot cas, dona fe d'aquest nivell que la recerca a Catalunya té, sobretot en alguns camps en què excel·leix, i que no només està representada per científics i investigadors d'aquí, sinó per molts científics de fora, que de gran nivell, que per molt que la qualitat de vida i el clima siguin molt atractius, no estarien aquí si no se'ls oferís uns mitjans i un entorn on fer recerca punta, recerca de qualitat. És a dir, que es pot dir que en determinats camps, sobretot, Catalunya és una potència científica, tot i que, evidentment, ha d'aprofundir, millorar molt, establir potser més lligams a recerca i després indústria, etc. Però crec que és important ressaltar aquest nivell. També ressalta que als ciutadans se'ls plantegen contínuament dilemes que només el coneixement científic podrà resoldre. I de vegades no es tracta estrictament del coneixement científic, sinó de dilemes en què simplement la societat ha de triar dilemes ètics sobre avenços de la biologia, sobre aplicacions de la informàtica, triar fonts energètiques, rebutjar-ne algunes o no. Per tot això ja calen uns coneixements. I clar, llibres com aquest, tot i que aquí no entra en molts temes d'aquests, però sí que té altres llibres i articles on reflexiona sobre certs temes d'actualitat, sí que veiem com cal aquesta cultura científica perquè la gent estigui informada i pugui triar. Si a l'hora de triar no n'hi ha prou en tenir el dret a opinar o el dret de manifestar-se o de tant en tant el dret a votar, com es fa a Suïssa, sovint amb coses molt concretes, sinó que es necessita un coneixement per poder avaluar si realment la gent vol
doncs, que es potenciï la recerca amb cèl·lules mare, o que s'hi posin uns límits, o que es limiti o s'abandoni l'energia nuclear, etc. Cal una cultura científica i això doncs, crec que és molt millorable en el nostre país el que tenim. Però a més, també ens trobem que, que diu també en algun passatge, que tampoc és que el poder polític aprofiti aquest potencial científic que tenim. Moltes vegades no els consulta i altres vegades els consulta però fa el contrari del que han recomanat els científics. No? Hi ha algun exemple. Llavors, no sé de què serveix tenir científics d'alçada i que es presten doncs, a assessorar, a reflexionar, a documentar, si després no se'ls hi fa gens de cas. En tot cas, també, el doctor Ros no s'està d'algunes crítiques, per exemple, quan diu que el finançament de les àrees protegides a Catalunya, que mai ha estat gaire notable, si exceptuem les de la Diputació de Barcelona, s'ha esfondrat i la gestió d'aquestes àrees tal és ara una caricatura de la que era fa només una dècada. És a dir, que aquí també suggereix algunes coses o remarca algunes coses que haurien de millorar i molt. No? També com a diguéssim, científic i aficionat a la història, també es permet diverses reflexions sobre la dificultat de fer prediccions. Cert que les prediccions que diferencia algunes prediccions, diguem, d'observar tendències, unes altres de fer intervenir aspectes contingents que són imprevisibles i al final doncs ve una mica una predicció que intenta esbrinar com serà el futur en determinats aspectes d'aquí poc temps o d'aquí molt temps. Això, evidentment, és dificilíssim i aquí planteja unes preguntes que realment no tenen resposta, però sí que donen peu a reflexionar. El canal de Suez i la Mediterrània es quedaran sense el tràfic marítim de mercaderies d'Àsia a Europa, que serà més ràpid i barat, fet per l'oceà Àrtic sense gel. Els actuals litorals turístics del món cediran el seu lloc a les costes de països ara massa freds o políticament inestables, que s'escalfaran ambientalment o s'estabilitzaran políticament, són preguntes que no tenen una resposta, perquè qui faci un pronòstic l'encerti, a part que segurament sap molt, però també és per pura casualitat, perquè és perfectament lícit i comprensible equivocar-se, però que sí que donen peu a reflexionar sobre per on ha d'anar la política, l'economia, l'ecologia, etc. No? Hi ha d'altres més concretes, que diu, per exemple, perquè a més aporta informació, si mirem la bibliografia o les notes, veurem que hi ha moltes cites molt recents, del 2014, del 2015, per tant, és un llibre documentat, jo diria que no ho sé, però m'imagino que quan estava corregint les proves encara li devia arribar una referència que va dir, home, això potser que ho incorporem, que encara hi som a temps. Doncs aquí diu, els viatges interplanetaris no seran tan fàcils com els cantàvem, perquè la radiació, la ingravidesa, la manca d'exercici, etc., no només deixant el cos dels astronautes molt més i atuït, sinó bé, com que aquest article que cites té a veure amb les neurociències i la radiació, no sé si a part del cos físicament atuït també provocarà altres danys en uns viatges de mesos per l'espai, no? Per exemple, fins a Mart, no? Fa una altra predicció que malauradament s'està complint, en certa manera. L'espai Schengen desapareixerà, assetjat per milions de refugiats de tota mena, que arribaran a les costes i fronteres europees des del sud. Malauradament, això ja molts polítics a diversos països es plantegen si cal eliminar aquest espai Schengen, si cal posar-hi limitacions. En tot cas, doncs, vivim aquesta tragèdia dels refugiats que tornem a expulsar fora de la Unió Europea, que no som capaços d'acollir. És a dir, que hi ha algunes prediccions que, sent difícil fer-ne, doncs, algunes, malauradament, s'acosten molt a una realitat molt, molt propera. No? També és cert que les projeccions han de tenir aspectes en compte aspectes ambientals fonamentals, no només econòmics, polítics, socials, i que, com que els recursos són un element bàsic, doncs, exhaurint
alguns recursos alimentaris o energètics a passos accelerats, doncs les prediccions també, una que fa el doctor Ros és que no tenim garantit el futur immediat com a espècie, que potser és molt crua i potser ho diran que és catastrofista, però que realment, tal com van les coses, doncs és un futur no gaire afalagador, menys a mig termini, si no canviem radicalment. I també com a gran lector de ciència-ficció ens fa conèixer doncs, algunes obres, una de la seva preferida, que és La Terra Roman, que el títol ve a indicar i el contingut, doncs bé, que poden passar catàstrofes, poden passar molts episodis, La Terra Roman. El que no està tan clar és que la nostra espècie també romangui. Però això és interessant també com a reflexió. Cita 20.000 llegües de viatge submarí de Verne i explica com, cita que algues i fanerògames marines que aquests sirenis brustegen en no ser consumides es descomponen i tornen anòxiques les aigües litorals. La captura excessiva de balenes i foques vindrà acompanyada de l'explosió demogràfica de les espècies presa d'aquestes i, per tant, els mars es veuran farcits de pops, de meduses, de calamars, les unes prediccions que feia un extrapolador molt hàbil com Verne, però a partir d'unes dades plausibles i unes conseqüències que un ecòleg coneix molt bé, a la que potenciem o, pel contrari, eliminem alguna baula de la cadena, les conseqüències d'entrada són imprevisibles i sovint inesperades. En tot cas, s'altera un equilibri que provoca que hi hagi uns altres perjudicis. I també a mi m'agrada molt l'exemple que posa de Simov i l'intent amb enginyeria genètica de obtenir a partir d'un cavall, dissenyar un Pegasus, un cavall d'aquests alats, mitològic, i quan es comença a estudiar, segons s'explica en aquesta narració, com posar-li ales, es veu que després potser s'ha de reduir la mida, el pes. Clar, no és agafar un cavall i posar-li ales, perquè els cossos tenen unes dimensions i necessiten també tenir unes proporcions. La qual cosa, quan han fet totes les modificacions perquè el cavall realment pugui volar, el que han obtingut és un albatros, que és un invent que ja estava, no sé si patentat, però en tot cas sí que ja s'havia produït. I aquí tenim una altra cosa que volia destacar, aquest dibuix de Joan Albert Ros, fill de l'autor, i que també ha fet unes col·laboracions amb unes il·lustracions extraordinàries que fan encara molt més amè i clar aquest llibre. Jo no sé si l'autor ens envia alguns missatges així subliminals o també és això de l'atzar, perquè a la pàgina 38 jo llegeixo: Catalunya ha encetat un camí que Deo Volente l'haurà de portar a la independència. Ara passo a la pàgina 44, reflexiona, en principi no té res a veure, diu, quina era l'illa on posar peu per primer cop a Amèrica Colom? Doncs ell dedueix com a cola per les espècies que es descrivien, etc., que era una illa anomenada Cat, C-A-T, Cat. I com que això és només 6 pàgines després de l'altre, no sé si és un missatge, dir, mireu, Colom, el primer lloc que va arribar es deia Cat, és una gesta, un descobriment, un continent amb unes possibilitats extraordinàries. No sé, si vol ja ho explicarà l'autor, però a mi m'ha cridat l'atenció. També hi ha referències a llengües, naturalment, i com es relaciona doncs, amb la conservació del medi, amb la subsistència. Explica que en el Pintupi, un idioma aborigen australià, hi ha 10 paraules diferents per descriure un forat en el terreny on els arbres. Alguns pobles de Nova Guinea i de l'Amazònia poden reconèixer i anomenar fins a 2.000 espècies diferents de plantes i més de 200 espècies d'ocells, algunes totalment indiferenciables pels botànics o ornitòlegs, i tot això doncs, proporciona un coneixement de la natura, perquè sovint aquests noms doncs, fan referència a alguna propietat, a una característica, a una utilització d'aquestes plantes o d'aquests animals. Per tant, cada cop que desapareix una llengua, també perdem uns coneixements molt bàsics i una forma de conviure amb el medi i d'aprofitar-ne els recursos, però també de preservar-los. Hi ha aquí un altre exemple que diu que els pescadors de crancs de la badia de Chesapeake
o els pescadors artesanals del litoral xilè gestionen el recurs, gasten menys diners per obtenir-lo i guanyen més diners després d'haver tornat a emprar les barques de vela amb més tripulants que quan pescaven a motor i amb estris moderns i, en teoria, molt més eficients. És a dir, que aquests coneixements tradicionals, artesanals, potser ens donen una pauta per explotar el medi d'una manera molt sostenible i la llengua ens aporta uns coneixements per portar-ho a terme. Malauradament, parla de les llengües que estan en risc a tot el món i molt més enllà, perquè aquest llibre és com un hipertexte. Jo crec que m'agrada molt el paper, però de vegades hauries de poder relacionar coses, perquè parla llengües a diversos llocs, i per exemple aquí hi ha una frase d'en Wilson que diu: cada cultura i cada llengua és una obra mestra construïda en la seva incomprensible bellesa per la interacció dels humans sobre el seu entorn. És una frase també molt bonica que ens fa pensar, ens fa recordar allò que hem llegit doncs, quasi 200 pàgines abans. Hi ha una altra cosa que m'agrada molt i que no em puc estar a destacar, que és que un llibre parla de biologia, de natura, d'éssers vius, i aparegui també la química. La química, que sempre ja saben que té la culpa de tots els mals, i quan es parla de productes naturals es veu que la química no hi té res a veure. I aquí, doncs, per exemple, parla d'algun tipus de defenses o d'estratègies per passar desapercebut, i diu: l'elevada diversitat química, la quimiodiversitat seria en aquest cas, de les molècules és paral·lela a la diversitat biològica dels opistobranquis i les seves espècies presa, fins al punt que en molts casos existeix una correspondència perfecta, una espècie presa, una espècie depredadora i un o més metabòlits secundaris específics. I a més, doncs, bueno, una mica més endavant tenim bonics dibuixos amb fórmules químiques que haig de reconèixer que no són tan boniques com els dibuixos d'organismes que hi ha els diversos passatges del llibre, però bé, com a químic doncs jo crec que és interessant i bonic destacar-ho i veure com la química també s'integra en aquest llibre. Aquest llibre és moltes coses. Aquest llibre és testimoni perquè l'autor, a part d'explicar les seves campanyes, les seves recerques, farcides d'impressions molt interessants, de descripcions de com és el treball científic, d'impressions potser més anecdòtiques o que podria expressar qualsevol altre viatger, doncs també ens dona a conèixer molts detalls sobre la seva feina com a president i anteriorment aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, com a rector de la Universitat Catalana d'Estiu. Hi ha un capítol final amb en Jaume Terrades sobre la recerca en ecologia a Catalunya. És un document interessant perquè, a més de la multitud d'articles, pròlegs, presentacions, etc. que ha fet, aquestes moltes vegades es perden o queden disperses, i una cosa que fa en Joan Domènec Ros és doncs, anar-les aplegant periòdicament en llibres i, per tant, amb una feina de reelaboració algunes vegades, etc. I, per tant, ens reuneix aquest material que és molt interessant. També fa uns retrats doncs, molt adients, molt interessants d'alguns homes i dones de ciència, que diu, per exemple, en Darwin, on s'hi estén molt, amb consideracions molt interessants. Ens fa conèixer un Darwin que tenia algunes expressions que ara diríem que són inadmissiblement masclistes o racistes, però que al segle XIX doncs, no eren tan estranyes, i amb una persona que probablement no era ni una cosa, ni un misògin, ni un racista, però això també va bé veure com en cada època algunes expressions poden semblar ben normals. Rachel Carson, la doctora Dufort, que tenim aquí entre nosaltres, Wilson, Ramon Margalef, Pompeu Fabra, i deixin destacar, i agrair que hi hagi també Rafael Patxot, un home força desconegut, probablement, un gran mecenes, home de ciència mig frustrat, perquè es va haver de dedicar a la indústria familiar i després va haver d'abandonar-la, però que a mi m'agrada molt veure en aquest llibre perquè difondre la seva persona i la seva obra crec que és molt important. Jo acabaria doncs, amb una referència a l'epíleg, diu: epíleg per somiar truites.
Una cosa que diu, després d'unes reflexions sobre això d'experts que amb tota la bona voluntat, potser no sempre, però suposem que amb una argumentació perfecta arriben a una conclusió i experts que amb una argumentació perfecta arriben a la contrària, potser perquè hi ha punts de vista diferents, perquè hi ha aspectes que no s'han considerat, o perquè hi pot haver algun tipus d'interès o sol·licitud que els resultats vagin en certa línia. No? I ell diu, potser sóc un somiatruites, però caldria posar el dit a les nafres que veiem però no gosem denunciar d'aquests interessos que alteren allò que haurien de ser estudis objectius, útils i amb unes conclusions, si pot ser, més clares. En tot cas, aquest epíleg per a somiatruites va molt bé perquè amb aquest llibre i tota la resta aprenem molt, però també veiem que hi ha coses a millorar, possibilitats de millorar-ho i que sobretot que si no intentem millorar-les anem de mal borràs. És a dir, que aquí podem aprendre com estan algunes coses, com hi ha possibilitats d'incidir i per tant d'intentar sobretot reflexionar entre tots, difondre el coneixement i intentar millorar aquesta situació. I lligant amb la pila, que a mi només se m'acut recordar el maig del 68 i dir sigueu realistes, sigueu somiatruites. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Meritxell. Moltes gràcies, Xavier. Gràcies a vostès per ser aquí. Haig de seguir donant gràcies perquè el llibre aquest s'ha pogut fer gràcies a la família també, que li està dedicat, no només al meu fill que ha dibuixat algunes coses, sinó a la meva dona, que apareixen algunes de les il·lustracions que em va fer fa moltíssim temps, quan encara no érem casats, per la meva tesi doctoral. I hi ha una doble satisfacció en aquesta taula, perquè el primer llibre meu d'opinió, per dir-ho així, que recollia articles publicats a l'Avui, al Diari de Barcelona i altres llocs, el vaig portar a les edicions de la Universitat de Barcelona l'any 94, devia ser, i no el van considerar adient per publicar. De manera que al cap de 20 i no sé quants anys, doncs, la universitat finalment ha publicat un llibre meu i n'estic molt content. També en Xavier, que ja hem vist que ha fet una presentació molt bé, molt adequada, i a més hi ha posat la sal que hi sol posar. Jo tenia un deute amb ell perquè em va presentar també un llibre l'any 2007, ja fa 10 anys, gairebé 9 anys, un llibre que m'havia publicat l'editorial Catalònia, la llibreria Catalònia, i amb aquella presentació, a diferència d'avui, doncs hi era ell, hi era l'editor de Catalònia, hi eren dues o tres persones de la meva família i jo mateix. De manera que va ser, malgrat que va ser també doncs, publicitada, va ser un desastre i em semblava que li devia una presentació en públic perquè la va fer també força bé. Ell ha explicat per què el llibre es diu com es diu, ha explicat també com els faig, aquests llibres, que són un retall i enganxa. Penso que d'aquests llibres d'opinió només n'he fet dos o tres com un tot, la majoria són aprofitar material que penso que és aprofitable. És a dir, no és allò de, bueno, doncs, ja porto 300 pàgines, les grapo, no, doncs es reescriu i s'intenta donar alguna finalitat. Per exemple, he fet un petit resum d'aquesta... Aquest és el meu 14è llibre d'opinió. Un parell d'ells són sobre ciència i són llibres que jo diria més filosòfics. Parla de ciència en general, no només de biologia. Una desena són sobre medi ambient i són més combatius, denunciant problemes com també se m'ha escapat aquí alguna vegada i en Xavier ho ha comentat ara. Aquest jo diria que és més didàctic, és l'ecologia com a ciència i com jo l'he gaudit fent recerca i com l'he ensenyat i l'ensenyo encara i espero que seguir-ho fent com a mínim fins a acabar aquest curs.
I, per tant, penso que bé, tots ells tenen la seva característica, però aquest potser és el que podria ser més aprofitable, no dic pas recomanable pels meus estudiants, ni molt menys, però aprofitable perquè ensenyo una mica quina és la meva manera de fer aquest tipus d'ensenyament, de docència a la universitat. Com que és cert que ja tinc una edat, que la universitat ha canviat moltíssim, la recerca també a casa nostra, doncs potser es podria pensar, bé, si resulta que fa molts anys que fas ensenyament d'una certa manera i que la recerca l'has fet d'una certa manera, potser ara estàs fora de lloc, potser ara no li interessa a ningú això que puguis dir. Ja fa alguns anys, no massa, però ja fa alguns anys, que, cosa que no havia passat mai, algun estudiant em pregunta, això que vostè explica, això està al programa? Això m'ho posarà a l'examen? Clar, per què? Perquè, a més del programa estricte, em sembla que els meus estudiants, de l'assignatura que sigui, ja sigui de grau o sigui de postgrau, han de saber allò que els hi transmeto, no? I potser no ho veuen així si aquest tipus de docència sembla que va un pèl més enllà d'allò que el programa diu. I la recerca, hi ha tot un apartat del llibre que parla de la meva recerca, dos grans blocs, n'hi ha altres, però aquests penso que són els principals. Segurament no l'he fet diferent de com es fa ara, però en un aspecte jo diria que potser sí. A part de fer una recerca vocacional, jo he estudiat i he fet recerca amb allò que m'agradava, a més he gaudit, podria dir que d'una manera gairebé hedonista, allò de ficar-se sota aigua i veure no només els peixets de color, sinó poder-los estudiar, els peixets i els invertebrats, etc. Bé, suposo que amb un botànic que estudia les plantes de la muntanya o amb un zoòleg que estudia els insectes, del que sigui, li passa el mateix, però bé, no ho sé, jo era, podia dir que de jove, l'afició de ficar-me sota aigua sense pensar en fer recerca, l'he conservada tota la vida fent recerca i això no té preu. No ho digueu pas perquè doncs, potser algun dia em retallaven el sou pensant que tan bé que s'ho passa. No? En algun lloc, confesso que sóc un lletre ferit, ja he esmentat en Xavier, que llegeixo una mica de tot, m'agrada llegir ciència i sobretot ciència-ficció, perquè a la ciència-ficció hi ha ficció, efectivament, però hi ha molta ciència també. I algunes de les citacions que encapçalen els capítols o els apartats del volum, moltes d'elles són de textos de ciència-ficció i sorprèn quan veus l'autor i d'on t'han sortit, perquè diries, bueno, això és el que espero, o un imaginaria que el professor, l'investigador que té al costat del departament o allà on sigui, dirien el mateix. I no, ho ha dit un senyor que ha fet una novel·la sobre marcians o sobre crims galàctics, per dir alguna cosa. No? Aquest aspecte de somia truites, això realment és terrible, perquè, ja ho he explicat en Xavier també, especialment amb aquests llibres que deia on intento explicar problemes del medi ambient i com es podrien resoldre o per què la manera com s'aborden no és l'adequada o què hi ha darrere d'alguna cosa complicada, com pugui ser doncs, la pèrdua de biodiversitat o el que sigui, molt sovint m'ha semblat que seria un bon material perquè qui té possibilitat per redreçar alguna política ambiental o d'un altre tipus, també una política acadèmica, no? Doncs ho fes. I més aviat trobes el contrari, no? Més aviat et diuen els que ho han llegit, sí, vaig llegir, molt interessant, però clar, ja pots imaginar que els peixos no voten, no? Això, doncs, recordo un conseller de fa anys que m'ho deia quan li explicava de quina manera calia reduir, i no era només jo, això és una cosa que avui dia sembla que som molts que ho diem, però segueixen dient que no, calia reduir la quantitat de peix o calia ampliar la mida mínima perquè certes espècies poguessin reproduir-se. Sí, tens molta raó, per la biodiversitat és perfecte, però pels pescadors no. I per tant, com que a mi m'han de votar al cap de tants mesos o tants anys, doncs no ho faré o no puc fer-ho.
Hi ha altres coses. Tinc una fixació, és veritat, amb Darwin, amb Margalef, amb Rachel Carson, dels quals he tractat en altres llocs, i aquí afegeixo visions noves, em penso que no repeteixo, i a més, doncs, Wilson, la doctora Durfort, també, Pompeu Fabra, Patxot, és a dir, que no només biòlegs o científics, sinó també doncs, científics de, no de la biologia, sinó d'altres ciències. M'he apuntat aquí això del departament. Efectivament, el departament ara és molt més gran, el Departament d'Ecologia, perquè amb aquestes fusions que la Universitat de Barcelona ha promogut, doncs em penso que són, el departament actual són quatre departaments dels antics, de manera que gairebé tot l'edifici Margalef de la Facultat de Biologia, excepte un departament que no, és un sol departament. En aquest sentit, sí que hem ampliat la mida, però en absolut la cosa no ha variat. No? I un aspecte, m'ha agradat això que m'has dit de la relativitat, jo pensava que ho deies perquè de vegades doncs, poso èmfasi en una cosa i després en la contrària, és a dir, que tot és relatiu en aquest món, no, no per això. I m'ha fet gràcia això dels pòstits o el subratllat com a mesura de la qualitat d'un llibre. Això és com les citacions científiques, no? Efectivament, quan un autor és molt citat és perquè és una referència, però pot ser una referència perquè ha dit algun disbarat i llavors, qui sigui, a cada article surt fulanet es va equivocar i no és tal, sinó que és qual, no? I, naturalment, no hi havia cap mena, tu l'has trobat, cap mena de missatge subliminal amb això del cat, de l'illa cat. Recordo que apareix aquesta situació per una cosa que, de tan estranya, jo em semblava que era coneguda, però no és així. Allò que ens ensenyen de petits, que Colom va arribar a la primera illa que va trobar, la va batejar com a Sant Salvador, Sant Salvador, doncs hi ha una Sant Salvador al Carib, però ningú sap exactament on va ser el primer lloc de desembarcament de Colom. I per diferents tipus d'indicis, pels corrents, pels organismes, podrien ser unes quantes illes. I moltes d'elles tenen un monòlit, fan una mica com aquí, diu, aquí va desembarcar i no hi ha cap seguretat. No? Clar, això no ho explico com una cosa curiosa, sinó per estirant del fil, després dic que al cap de molt poc, 25 anys, 30 anys després del primer desembarcament de Colom i després els que van venir després, aquelles illes del Carib no quedava ni un sol taíno, ni un sol habitant, perquè entre els ajusticiaments, entre les malalties i el treball forçat no en va quedar ni un. De manera que de vegades més val que no t'expliquin on va ser el lloc on Colom va anar a raure, si això porta doncs, aquest estigma d'haver fet desaparèixer. No van ser els únics, després altres llocs, altres malalties van fer de les seves. En fi, hi ha més coses que podria dir, però m'ho he trepitjat gairebé tot, per tant, ja no no es mantindré res més. Entre els agraïments que he fet abans, no vull deixar d'expressar l'agraïment a la meva secció de l'Institut, la secció de Ciències Biològiques, perquè aquest és el tercer llibre que demano un ajut a la secció, que la secció me'l concedeix, i aquest ajut es tradueix en que els membres de l'Institut tenen gratuïtament el llibre. De manera que a la propera reunió de les seccions, de totes les seccions de l'Institut, tindran un nombre de llibres per repartir entre... I els que no siguin de les seccions, doncs comprin-lo ara mateix, que ja ha explicat la Meritxell com està la divulgació científica i en català, de manera que tots estarem molt contents si d'aquí uns quants anys podem fer un altre llibre i l'editorial de la UB decideix publicar-lo. Qual cosa voldrà dir que tots surten. Amb la qualitat, no parlo ara del meu, amb la qualitat dels llibres d'aquesta col·lecció, ja ho ha esmentat la directora del servei, però jo crec que això s'aconseguirà fàcilment. Molt bé, res més, moltes gràcies per ser aquí. Espero que gaudeixin tant llegint el llibre com jo he gaudit fent-lo.
fent-lo i repassant-lo i revisant-lo. I, naturalment, també ho haig de dir, ho he fet abans particularment, però ho haig de dir en públic, la bona feina editorial que han fet tant l'editor, en David Bueno, que ja s'ha esmentat, com els tècnics que han aconseguit un llibre que entra pels ulls, si més no. Després, quan el llegeixin, potser canviaran d'opinió, però físicament és un llibre molt bonic, com tots els de la col·lecció. Res més, moltes gràcies. Gràcies.